La granja veïna a la nostra és propietat del senyor i la senyora Gregg. Tenen 2 fills i els 2 són xics. Es diuen Philip i William. Algunes vegades vaig a la seva granja a jugar amb ells. El que més els agradava al senyor Gregg i als seus fills és anar de caça. Cada dissabte pel matí agafaven les seues escopetes i s'endinsaven en el bosc a la recerca d'animals i ocells als quals disparar. A mi no em sembla bé que els homes maten animals soles per diversió, així que vaig a intentar que Philip i William no ho feren, però no em feien cas. Abans de que fora capaç de detenir-me, els vaig apuntar a tots amb el meu dit màgic. ¡Oh, mira! ¡Tinc canes en vez de brazos! ¡Yo también! ¡Mare, mare! ¡Tenim ales! Mireu, mireu! Algú ha entrat dins de la nostra casa! És veritat, és la nostra casa! Pare, mare, tinc son. Sí, jo també tinc son. No patiu, trobarem algun lloc. Descansarem i després trobarem algun lloc per a passar la nit. Mare, tinc fam. Que també tinc fam, pare. Bé, anirem a casa, intentarem entrar a la finestra i agarrar un paquet de galetes.
però nosaltres tenim permís. Sí, de qui? Nosaltres mateixos ens donem permís. Ah, molt bé. Llavors ara nosaltres ens donem permís a nosaltres mateixos per disparar-vos. Oh, per favor, els meus dos fillets estan així amb nosaltres. Vosaltres ahir disparàveu els meus 3 fillets. No tornaré a disparar a cap animal. Ho dius sincerament? Sí, em desfaré de les escopetes. Em donaràs la teua paraula? Les faré a trossets xiconinos. Molt bé, ara podeu baixar.